com era un dia qualsevol dels habitants de Barcelona ara fa 300 anys i com van viure un dels moments més decisius de la història de Catalunya? La ruta 11 de setembre de 1714, el setge de la ciutat i la caiguda de Barcelona, precisament ens convida a conèixer-ho a peu de carrer, tot fent un recorregut pels escenaris més rellevants de la Barcelona del segle XVIII. Tenim de fet una casa també. Una de les parades més destacades de l'itinerari és el Fossar de les Moreres, un memorial de guerra on hi ha enterrades bona part de les víctimes que van caure durant el setge i ara un dels escenaris on es commemora la Diada Nacional de Catalunya. La significació que té l'actualitat, lògicament, és pel fet que ja van ser enterrades la major part de les víctimes d'aquest setge i per això es converteix en un espai tan emblemàtic. No? També ens recorda, com dèiem abans, que va ser, sens dubte, el barri més bombardejat de la ciutat i on trobem més víctimes i per això es converteix aquest simbolisme que té. A la ruta també es descobreix la història de llocs com el Pla de Palau, on durant la guerra amb els Borbons, l'arxiduc Carles d'Àustria es va allotjar en un edifici que ja no existeix. Aquí aquest gran palau que es va de fet cremar el 1875 és una llàstima, com dèiem, perquè realment és el que donava nom a tot aquest espai. I com el Santa Maria del Mar i la Capella Palatina, hi havia un gran pont que connectava des del palau fins a Santa Maria del Mar. Descobrir el barri d'una altra manera, amb detalls i anècdotes, és un dels objectius de l'itinerari. Un barri que molt sovint relacionem, sobretot amb l'època de construcció de Santa Maria del Mar, amb l'època del segle XIV, l'època medieval, però també comentar que un barri que també, lògicament, es van veure molts petits detalls i moltes traces del que es va suposar aquest conflicte que tant va afectar a Barcelona. És per això que al llarg del recorregut se'n donen a conèixer uns quants, com per exemple per què els habitants del Born van haver de derruir les seves pròpies cases i que a Santa Maria del Mar hi havia un vitrall amb el retrat de Felip V. La imatge ajuda molt a l'estudi, no? Vull dir, quan tu estudies una cosa i després pots veure una imatge, una pedra, per entendre'ns, un espai concret on puguis situar tot allò que tu ja saps o no, doncs t'ajuda molt més a que et quedi, no?, amb el propi coneixement personal de cada un. És molt important saber qui som, no? Llavors, si tu saps qui eres, pots saber qui ets ara, no? Llavors, la història et mostra un camí, i el camí que potser també tindràs en el futur, per tant, és com una trajectòria. El que més m'ha cridat l'atenció doncs, és una mica com Barcelona encara recull, encara té doncs, aquests vestigis històrics i com ho ha conservat, com s'ha fet una mica també l'esforç, doncs, per molt que s'han tirat coses a terra, doncs, també doncs, que encara és visible, no?, part de la història i que encara tens la possibilitat de recórrer aquests carrers i saber oferir-te la idea com era abans. Jo sóc d'aquí, de Barcelona, tota la vida i crec que mai m'encansaré de passejar per aquí i saber coses noves cada dia de la meva ciutat. És superimportant. Pels barcelonins, pels catalans i pels tots els estrangers que venen aquí. La ruta, que dura unes dues hores, pretén reflexionar en definitiva sobre la necessitat de mantenir viva la memòria dels fets de l'11 de setembre.